jugaba a pilota, es jugaba a mà o amb una pala de fusta. No es jugaba al carrer. No poble hi ha un trinquet que es troba a la plaça Bixi. No poble no es jugaven al quinzet, sinó a punt. Hem de fer 15 punts per a guanyar la partida. El trinquet del meu poble es va construir fa més de 70 anys. Jugat al seu poble eren Paco Paús, l'amo del trinquet, Eduardo Cayetano i Adolfo. Una rivalitat. Venia gent de Sant Mateu, de Tírig i Albocàsser. Va jugar, però algú no va veure el partit. L'època en la que es va jugar més el joc era entre els anys 1945 i l'any 1955. Es va deixar de practicar el joc fa uns 65 anys i es va deixar de jugar perquè es va posar de moda jugar a futbol. Ninguna fotografia sobre el joc de pilota. El tramo del trinquet es fabricava les pilotes a mà.